Bueno, a muerte. Com que passa incorrecte? Pas. Pas, sí, jo l'estic posant, a veure. Ara. A ver, ahora te paso paquete Amazon. Configuración. Vale, ya tengo la carpeta creada. Bueno, doncs anem a tirar del vídeo aquest. En el vídeo ensenya... No ensenya una merda, no, guarro? Fas la volta i ja està. Ja t'has anunciat. 992, 733, no ACC. És que aquí no puc picar amb ningú. Vale, carpeta vacía. Me encanta. Hola! Setup? A veure. Ha girat una davant Aquí, i m'han aquí, fotut aquí, per aquí, darrere aquí. per no tocar-lo, el de davant. M'ha encantat, hòstia. Pots 992 GT3 Cup. Nissan. Pensem bé. Vale, i això què pesa? On board... Què fas? Però com són tan 72 burros la gent? megas. Bueno,